Ei, viatger! A tu també t'han cancel·lat el vol? O bé t'han denegat l'embarcament per overbooking? Has de saber que els ciutadans europeus tenim uns drets garantits. La companyia aèria ens ha de donar la informació. Si la cancel·lació es produeix a menys de 14 dies de la sortida, 1. Ens han de retornar l'import del bitllet. O 2. Ens han de posar en un altre vol de característiques semblants. En qualsevol dels casos, ens correspon una compensació econòmica d'entre 250 i 600 euros, depenent del lloc on viatgem i del retard final amb què arribem al destí. A més, si ja som a l'aeroport, mentre esperem, l'aerolínia ens ha d'oferir menjar, begudes, trucades, transport i allotjament quan sigui necessari. Consulta tots els teus drets com a viatger i informa't de com reclamar-los en aquest web o trucant a aquest telèfon. Quan viatgis, no et deixis els teus drets.